Segona victòria consecutiva de l'equip sènior del bàsquet Cantaires Tortosa. Va ser el partit que l'enfrontava al Sant Pere de Terrassa, el que va superar per 78 a 64. L'inici del partit no va ser l'adient i es van veure obligats a remuntar al primer quart en contra de 19 a 15. Però els tortosins van millorar en defensa i van acabar la primera part amb un 37-27 a favor. A la segona meitat, després d'aplicar estratègies de pressió zonal i en la defensa, van anar al contraatac i van anotar més cistelles. Amb aquesta pressió van aconseguir endur-se el tercer quart per 19 a 15. Tot i empatar l'últim quart, a 22, es van endur el partit amb un avantatge de 14 punts. Ara ja tenen la vista posada en el següent partit, en què s'enfrontaran al líder de la categoria, el Badalones.